feina que hem fet durant aquest curs d'estiu. També hem d'agrair, aquest concert d'avui és una escola estranya, és l'últim dia del curs 22-23, 30 de juliol, és estrany. Tenim el recolzament per les diferents activitats que fa l'escola, 650 alumnes han sigut aquest curs, i tenim el suport en primer terme dels nostres monitors i professors, dels alumnes i famílies i del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, de l'Institut per la Promoció de l'Alt Pirineu i Aran i, evidentment, de tots els ajuntaments on anem a impartir classes durant el curs d'octubre.
cantant en un morró. Un dia ve. Una cantant en un morró. I tota la gent de Muro, tiro pe, diuen que l'han retrat, tiro pe, tiro pe. Serà el de 1, que estic endavant, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1.